La regla és més complicat que una mica de sang i mal de panxa. Ara ho veureu. Tot comença als ovaris. Si teniu ovaris, quan naixeu, ja estan plens d'aquestes boletes, els òvuls. Cada mes un òvul madura i viatja cap a l'úter, que és on viuen els nadons quan són dins del cos. De l'ovari a l'úter s'hi va per aquest tub, la trompa de Fal·lopi. Un cop l'òvul arriba a l'úter, descansa ben còmode en aquest llit, que és l'endometri. Aquí espera que vingui un espermatozoide a fecundar-lo, que és com es fan els nadons. Si després d'uns dies no arriba cap espermatozoide, és l'hora de desmuntar la paradeta. És quan s'ordena l'inici de la menstruació un altre cop i tot torna a començar.